Champions. No se sent, a veure, més, a veure. Primer, és garantir tots els recursos perquè puguin tenir aquesta primera temporada a l'Alec Plata en condicions. Estem a l'Alec Plata, però el que nosaltres creiem és que veure la mainada i veure tot jovent aquí, això és or. Visca el Bisbal Bàsquet! Gràcies, Carles, per la confiança. Molta gent diu que els trens no passen 2 vegades a la vida. El nostre va passar i sort que el vam agafar junts. I ara ja agafarem un TGV. Vale? Aquesta gent sap jugar a bàsquet, però som 4 anar plegats.